La història de Malèfica, la fada que governava els pantans màgics. Es va enamorar d'un jove humà, però l'avarícia del noi el va portar a tallar les ales de la fada. Per una ordre del rei, Malèfica, malferida d'amor i d'odi cap als humans, va maleir i va fer la seva venjança cap al nou rei, Stefan, el jove noi que li havia trencat el